El Comitè d'Ètica és un òrgan col·legiat de deliberació multidisciplinar per l'assessorament de qualsevol persona vinculada amb Intrès i amb la qual té un compromís ètic i que té com a repte promoure i facilitar un comportament ètic. Està integrat per persones de les 3 zones i analitza i delibera les vostres consultes seguint la metodologia del 4-4-4. Les 4 dimensions de la persona, la física, espiritual, social i emocional, les 4 ètiques, que són la de mínims o màxims, la de l'organització, la professional i la personal, i els 4 principis ètics, que són els de justícia, no maleficència, autonomia i beneficència. Un cop s'ha deliberat la qüestió, el Comitè d'Ètica emet una recomanació d'actuació. Aquesta recomanació no és vinculant, per tant, la seva aplicació és totalment voluntària. El Comitè d'Ètica es posa a la vostra disposició per atendre les vostres consultes o aclariments. Podeu enviar la vostra pregunta a comitèdeetica@intres.org.